La meva família paterna és d'ací, de València. Els meus avis se'n van anar a Suïssa després de la instauració de la dictadura i el meu pare va néixer enllà. Anys després, van tornar ací a València. Per altra banda, la meva família materna és de Guinea Equatorial, en concret d'un poble anomenat Vanell. La meva mare va arribar ací a València fa 30 anys i des d'entonces es considera també valenciana. Tant el meu pare com la meva mare m'han ensenyat que sóc valenciana i que el meu idioma és el valencià. Els orígens de la meva família són de diverses parts d'Espanya. Per part de ma mare, la meva àvia és de Valladolid i el meu avi és de Múrcia, i per part del meu pare, la família és d'Albacete i de la Roda. La meva família va vindre a València per motius econòmics de treball quan els meus pares eren joves. Soc primera generació valenciana, nascuda a València, igual que la meva germana y part dels meus cosins. Soy de la capital de Guatemala. Vivo en Valencia desde hace casi 3 años. Hice el máster y luego regresé. Pues en Guatemala tenemos muchos idiomas, hay 22 idiomas mayas, además del español, que como lo llamamos al castellano, pero por ejemplo yo no hablo ninguno de esos idiomas porque no pertenezco a ninguna comunidad indígena y no se enseña por completo ese idioma. Antes aprendí el inglés antes que hablar uno de esos y me hace extrañar esa parte de mi identidad. En Guinea Equatorial hi ha un idioma que és el bubi, que és la llengua de la meva mare. Així, quan va arribar també el parla, els meus familiars també ho parlen i jo he perdut com la capacitat de poder parlar-ho també. La pèrdua del valencià avui en dia em dona llàstima perquè forma part de la nostra cultura. És una llengua cooficial que continuem parlant moltes persones dins de la comunitat valenciana y crec que també es un dret poder parlar-ho. Me ha sucedido que ya estando fuera de Guatemala, por el tema de que se extraña y que muy pocas personas conocen de Guatemala, les comento esto de que hay 20 y tantos idiomas y la pregunta siguiente es si sé hablar una de ellas y la respuesta es no. Y ha sido una mezcla de vergüenza y también de una pérdida, de decir, bueno, no conozco esta parte de la identidad, porque también en Guatemala tenemos un racismo estructural de ver de menos a todo lo que se relaciona a lo indígena. Ara mateix en Espanya no sols s'està perdent el valencià, sinó que les persones d'ètnia gitana també estan perdent el seu idioma, el caló. El idioma puede utilizarse como arma en un conflicto armado o en una situación de violencia. Ejemplo histórico se puede ver con el tema de la mal llamada conquista, ¿verdad?, de América, que realmente fue una invasión y se impuso un idioma. Y así ha pasado en diferentes momentos históricos, incluso se podría estar viendo en los conflictos actuales, donde vemos la violencia, pero también habla de una imposición cultural a otra. Ara mateix, al centre de València, n'hi ha una predominança de l'anglès per damunt de l'espanyol i sobretot per damunt del valencià. Això que fa que n'hi ha una pèrdua de la identitat. No solo han cambiado los comercios, han cambiado pues algunas calles, sino que también cambian las personas que están. Antes se miraba a más personas locales en el centro de Valencia y ahora pues es casi nulo, ahora hay más turistas. Y sí, se escucha mucho más inglés y también presencia de otros idiomas europeos en Valencia, e incluso no solo en el centro, sino en todos lados de la ciudad. L'anglès és important per comunicar-nos amb gent de fora, però tenim 2 idiomes cooficials. Està molt ple de discursos en anglès, de pancartes, de missatges que no pareix que vagin tan dirigits a la gent que viu així. Y eso habla de una transformación que está sucediendo a nivel comunitario. El valencià significa per a mi cultura, significa història d'aquesta terra
tot el que siga poder compartir els arrels de tothom crec que és profitós i és per això que el valencià em pareix molt important. Moltes vegades, quan conec a una persona per primera volta, el primer que fa és parlar-me en castellà. També em pregunta si jo entenc o inclús quan he arribat a una tenda m'han parlat en anglès. Jo em sent com que m'aparten de la meva identitat. Poder parlar en valencià em pareix que és profitós, per exemple, per a mi, per això de poder practicar l'idioma i de poder parlar-ne, però també pense que dins de la diversitat de la nostra terra no tothom parla valencià. Creo que cuando se ven que hay personas que han venido a vivir a Valencia en una situación de migración, no necesariamente turistificación, se debe también tener cierta tolerancia. Por ejemplo, que existan los lugares para que se pueda aprender el idioma, tal vez de manera gratuita, accesible, cercana a todos los barrios, y también el dar como cierto margen para ese aprendizaje, no el que ya tengas que mostrar un certificado para acceder a un trabajo, sino que el poder dar un margen para poderlo aprender. Els idiomes, encara que ara mateix es poden veure com una barrera, també són una forma de connectar. Soc Raquel Toboso i jo visc a València. El meu nom és Diana Yeleló Sancho Buele i jo visc a València. Mi nombre es Lucrecia Aguilar y yo vivo en Valencia. Si et parlo en valencià i tu en saps contestar en valencià, parlem-ho i cultivem-ho. El nostre idioma és la nostra identitat, és la nostra cultura. La preservación de los idiomas son importantes para mantener nuestra historia y nuestra cultura y memoria.